Bona tarda a tothom. Soc en Carles Vicente, d'aquí del Museu Etnològic i de Cultures del Món. M'acompanya en Jordi Guixer, que és director de l'Eurom, i anem a donar pas a la quarta edició d'aquestes jornades que fem conjuntament amb Eurom Universitat i amb la Regidoria de Memòria de l'Ajuntament de Barcelona. Per cert, excuso la presència de la regidora de Memòria, que a l'últim moment, per temes d'agenda, sembla ser que no, és evident que no està amb nosaltres. Des del museu, aquestes quartes jornades ens fan il·lusió per dos motius. Un és perquè consolidem una trobada anual de debat on som capaços de posar sobre la taula temes que estan al debat, que estan al dia, diguéssim, i que com a museu ens interessa no només ser-ne partícips, sinó parar orella i saber també què en pensem tots plegats. L'altre motiu és la temàtica que us explicarà en més detall, diguéssim, l'escaleta de la jornada d'avui i de demà tarda en Jordi, però que sí que vull destacar que la temàtica escollida aquest any ens complau, l'hem fet conjuntament, però ens complau per dos motius, perquè lliga amb dos de les 4 línies de treball que tenim al museu. N'esmento dues molt ràpides que no estan vinculades a les jornades d'avui. Una és el potenciar les col·leccions a partir de la creació d'arrel, de la creació contemporània. Això és un propòsit que ens hem fet i que anem mantenint. L'altre, que tampoc té una relació directa amb les jornades d'avui, és el de la proximitat. Estem absolutament implicats en saber i tenir en el museu els veïns de la cantonada, tant d'aquesta seu com del Poble Sec, per entendre'ns. Volem saber qui són, volem que vinguin, volem que facin activitats en el nostre museu i per això ens impliquem en activitats del barri d'una forma clara i conscients. Aquests són dos de les línies que treballem. Les altres dos que deia que coincidien són fonamentalment la d'entendre el Museu Etnològic i de Cultures del Món com un espai de trobada de cultures de tot el món. Un espai de trobada que ens ha de permetre rellegir i interpretar-nos nosaltres mateixos i amb les comunitats d'origen que estan representades o no estan representades al museu, però donant-los veu per tal que pugui haver-hi un diàleg cultural i sobretot la preocupació per la defensa de la diversitat cultural. Dins dels canvis mediambientals n'hi ha un molt important que potser surt molt menys en els mitjans de comunicació, però que és la homogeneïtzació cultural i per tant la desaparició de maneres d'entendre i d'estar al món. Crec que la taula que tenim després ens contribuirà a que parlem sobre aquestes qüestions, idiomes que es perden, poblacions que desapareixen, etc. I la quarta, que evidentment també té una relació amb les jornades d'avui, és la revisió de les col·leccions del museu des de la perspectiva no eurocèntrica. És una revisió lenta, és una revisió que ens obliga a remirar-nos les col·leccions, a remirar-nos tot el que és el procés de provinença d'aquestes col·leccions i com han arribat. I això és un treball que s'està portant a terme des del Departament de Col·leccions, després en Lluís Ramoneda, que moderarà la taula, us en comentarà, però sobretot assumint aquesta perspectiva de no eurocentrisme. No és fàcil, ho anem fent a poc, implica retocs en el que avui en dia pot ser l'exposició permanent del museu, però anem avançant en el coneixement exhaustiu i exhausta d'aquestes col·leccions que tenim, tant les que són d'altres cultures, com es mostren en aquest museu, com les que exposem sobretot al Museu de Montjuïc. En aquest sentit, la provinença, el destí, el saber qui ha fet què, qui ha fet una peça determinada, això ho estem treballant tant, insisteixo, amb les col·leccions extraeuropees com amb les col·leccions peninsulars a base de l'artesania del Pirineu que tenim i tal.
Jo no vull entretenir més, vull dir, endarrerir més la taula rodona i per tant li passo la paraula a en Jordi Guixé, que ens explicarà també una mica com hem plantejat la sessió d'avui i la de demà. Jordi? Bueno, moltes gràcies, Carles. Un any més estem aquí, diguéssim, amb la iniciativa, però també amb la tossudesa i la voluntat de seguir repetint aquestes jornades com un cicle anual i com un eix permanent de treball amb vosaltres, la gent del Museu Etnològic de les Cultures del Món, amb tu, Carles, des d'aquí i des d'altres àmbits també, i abans que em descuidi, per si me'n vaig una mica a parlar més, sobretot agrair també a l'equip de traductors, a la Fernanda, al Ricard Conesa, a la Celeste, sobretot també a la Celeste Muñoz, i als ponents intervenents, la gent que ha vingut d'altres llocs, thank you and welcome to be here, i també a l'equip, òbviament, del Carles i del museu. I d'alguna manera, bueno, cada any reflexionem sobre aquest aspecte de la reparació, per això el títol el mantenim, Reparem el passat. Reincidim en el tema del colonialisme. La setmana passada estàvem a Brussel·les, des de l'Observatori Europeu de Memòria. Sabeu que tenim quasi una hipertròfia d'activitats i activisme, i amb el nou programa, que a més s'ha convocat aquesta setmana, de les polítiques de memòria a nivell europeu, diguéssim, la branca de cooperació ha marxat d'aquest programa Citizens, Equality, Rights and Values, però s'ha quedat, i s'ha quedat per sempre, i ho va dir el director general de polítiques, diguéssim, d'igualtat social, drets i valors, el tema de colonialisme i de memòria colonial està allà, i va dir que ha vingut per quedar-se. Nosaltres ja fa temps, i amb el museu i amb tu, des d'altres responsabilitats, ja ho vam decidir, ho vam intuir, i amb molts dels que esteu aquí també heu col·laborat cada any, doncs és un eix permanent, i d'alguna manera confirmem aquest interès, perquè és una memòria múltiple. Aquesta crisi del títol ecosocial, però l'altre dia també a l'EICIC, fa 2 setmanes, amb una nova plataforma, una nova xarxa que es vol fer entre Espanya, Europa, Llatinoamèrica i el Carib, doncs hi havia 2 entitats molt importants vinculades també al CSIC d'investigació que vinculen molt dels conflictes contemporanis en aquesta espècie de crisi ecoeconòmica, ho dic amb la reiteració perquè és així, i aquestes reflexions també que volem presentar una miqueta en el marc d'aquestes jornades. Demà hi haurà una projecció també d'un film, hi haurà una reflexió de la propera taula també sobre, sense deixar, com ha dit el Carles, l'eix aquest de reparació, aquest eix de la història, de la memòria, de la política pública sobre aquests temes, que és molt important, de com incideix en el nostre present, dels projectes que esteu fent també vosaltres des de les altres entitats, i sobretot, d'alguna manera, una reflexió que ens comporta perplexitats de les violències i els conflictes del present. Avui no és un gran dia, no sé, espero que per ningú d'aquí, però no sé, no vull fer política, tampoc estic al món de la política, ja ho sabeu, però no és un bon dia precisament per debatre aquests temes i per debatre el que passarà imminentment i què està passant, òbviament, als Estats Units. I d'alguna manera nosaltres ens mantindrem tossudes i ens mantindrem constants amb aquestes reflexions. I tampoc em vull allargar molt més. Sí que des de l'Observatori Europeu de Memòries, ja ho he dit, seguirem col·laborant com a mínim amb una fita anual, però també, per exemple, nosaltres acabem de fer una visita guiada amb la Universitat de Barcelona, els alumnes de diferents disciplines, en aquest cas de Belles Arts, a la reflexió d'aquests orígens d'aquestes col·leccions, no només a nivell d'estètica, sinó també, òbviament, a nivell de geopolítica i geoestratègia, que per això estem aquí debatent això, i que tindrem aquesta aportació no només municipal, que també hi seguirem col·laborant, però també a nivell transnacional i a nivell europeu, i comptarem amb vosaltres i espero que també compteu amb nosaltres. I sí que és veritat, per acabar ja, que hem de fer el que tu estàs intentant, Carles, també felicito, per donar aquesta nova obertura i intentar, d'alguna manera, que costa molt el dia a dia, aquesta nova obertura en noves activitats, noves visions de museus que es basen en col·leccions permanents, precisament. A part de reflexionar sobre les col·leccions, que això els experts ja en parlareu, ja n'heu parlat en diferents altres col·loquis, però sobretot també de com poder dinamitzar
a gent jove, noves generacions, un interès com crear sinergies de debat social i polític també, perdona'm, però s'ha de dir així clarament, i que a partir d'aquí també ens trobareu sempre i col·laborarem sempre amb vosaltres. Moltes gràcies i endavant a la propera taula.